una qüestió dels artistes pujant a l'escenari es fa. Hi ha un personal de neteja, hi ha un personal de seguretat, hi ha un personal de i el públic! Hi ha tècnics, hi ha... Bueno, hi ha moltes persones que treballen perquè això es faci possible. Totes aquestes persones tenim la nostra feina, però si nosaltres, els acomodadors, estem en vaga, el que no podem fer és deixar que altres persones suplantin el nostre lloc de feina, que és el que portem, veiem fer... Per què no? Fa 22 dies. És un dret. Vamos a la. És un dret fonamental. El dret de vaga és un dret fonamental. I el dret de vaga no ho sé, també. Calleu, calleu, calleu. Si el 100% dels acomodadors estem en vaga, ningú pot realitzar les tasques d'acomodació. Aquesta tasca... Els acomodadors gestionem el guardarroba, podem al públic i evacuem l'edifici en cas d'emergència. Entendreu que en una sala amb capacitat per 2.200 persones és una irresponsabilitat obrir-la sense dir-ne ni una sola persona. Les responsables de l'evacuació del públic estiguin a dins de la sala. L'auditori, en lloc de resoldre aquest conflicte, que com veureu és flagrant, perquè el 100% de la plantilla hi és, d'acord? Què voleu? Ara ho diré, abans de l'acudir, ara ho tornaré a dir. L'auditori, en lloc de resoldre el conflicte, el que fa és organitzar estirols d'altres departaments i de seguretat privada que venen i fan la nostra feina. I veiem com això es fa. Està denunciat amb la inspecció de treball i tot el que toca, però se segueix realitzant. Aquesta és la situació. Què demanem als acomodadors de l'auditori? Els acomodadors de l'auditori, molts dels quals treballem des de fa més de 5 anys en aquest centre, però portem encadenant contractes precaris entre ETT i ETT des de fa a partir de l'any, jo des de fa 9, d'acord? El que demanem és que no podem mantenir aquesta situació, que el que fa és que en els últims 5 anys se'ns hagi reduït el salari en un 62%. No en un 62%, sinó en un 62%. A mi també me l'han deixat. Que siguem contractats directament per l'auditori amb el conveni que toca, que és el del sector, que és el d'espectacles, tocar els espectacles, tal com fa el TNC, que ja ho fa, tal com fa el Palau de la Música, que ja ho fa, i tal com fan altres centres, d'acord? Aquí no es fa, seguim treballant per ETT. Demanem que això s'acabi i que l'auditori ens contracti. El dia que això passi, a vegades s'acabarà i us atendrem amb molt de...
Esquirol!